agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Molt bona vesprada. Estem ací en la terrassa superior de l'hotel RH Pairen Spa de la platja de Gandia. Ací hi ha un ambient únic, excepcional. Es presenta la 46a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i gastronomia en la ciutat de Gandia. Este hotel serà l'escenari d'aquesta 46a edició del concurs internacional que es presenta ací ara. Se celebrarà, com veuen, ací, 14 de setembre. És la data d'esta nova edició del concurs internacional Fideuà de Gandia. Dimarts de la setmana que ve, ací. I podran veure-ho en directe ací en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com i també en Ràdio Gandia Ser, ràdio i televisió. El grup Ràdio Gandia està de nou amb el concurs internacional Fideuà de Gandia. Hem acudit en aquests moments a la presentació oficial d'esta edició. Molts protagonistes, responsables polítics, també gent relacionada amb el turisme, amb la gastronomia, i és que ningú es vol perdre la presentació oficial del concurs internacional Fideuà de Gandia. Així és que disfrutem d'este verdader espectacle gastronòmic i turístic. Seguim nosaltres ací en l'hotel RH Pairen, en spa de la platja de Gandia. Està a punt de començar ja l'acte, però ací veuen que en aquesta taula estan preparades alguns reconeixements. Per exemple, veiem ací reconeixement a la millor empresa col·laboradora en aquest concurs internacional Fideuà de Gandia per a Viajes Gandia. Després hi ha quatre reconeixements a títol pòstum a persones per la seva dedicació i treball amb l'associació organitzadora. Per exemple, tenim Antonio Rodríguez, Manuel Perelló, Luis Román i també Francisco Monzó. Quatre reconeixements a títol pòstum i tot això forma part d'esta presentació oficial del concurs internacional Fideuà de Gandia. És molta la gent que no vol perdre aquesta cita amb el turisme, amb la gastronomia, amb la cultura. Per exemple, el Palau Ducal, representat per la seva directora, Balbina Santa. Balbina, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, una cita obligada que ja tenim ganes que arribara. Estem així en un espai immillorable com és la terrassa superior de l'hotel RH Pairen Spa. Recolzar, no?, com a Palau Ducal aquest concurs internacional Fideuà de Gandia tan important per a la ciutat i el turisme. Importantíssim per a la ciutat. Així tots som importants, tots els ingredients són importants i, bueno, i moltes ganes de que tornara el concurs de la Fideuà, que en tota la pandèmia s'ha parat i teníem moltíssimes ganes de que tornara a posar-se en marxa. És una cita molt important al llarg de l'any, que és que no podem faltar ni nosaltres ni ningú, és per la ciutat. Perfecte, doncs pues a disfrutar de l'acte, Balbina. Moltes gràcies. Disfrutarem molt, a gaudir. Bueno, recordem que continua en marxa per la Ducal en la seva programació, visites nocturnes, el tas de la Duquesa per al dia 20, així és que entre tots fem esta atractiva oferta turística de la ciutat de Gandia. Això és per tot. Jo m'he escapat un poquet, però allà estan treballant. Perfecte, gràcies, Balbina. Adéu, gràcies. Seguim nosaltres. Busquem ací, per exemple, ací tenim a un dels regidors que té molta vore. Hola. Ferran Martí, de bona vesprada. Dani, com estàs? Bueno, perdoneu, Pascal, que vos talli la conversa. Regidor de Promoció Econòmica,
que està relacionada amb tot el que genera el concurs internacional Fideuà de Gandia, des del punt de vista turístic, econòmic, recolzament total, no, a aquest concurs tan important. I tant, clar, com no pot ser d'altra manera. Pensa que la Fideuà és una senyera nostra de Gandia i tot el que siga al voltant d'una... d'una iniciativa com aquesta, pues és, òbviament, no sols ja que tenim l'obligació de recolzar-ho, però, a més, és que no pot ser d'altra manera, efectivament. Ah, perfecte, I a més, i que dure, que diria jo. Sí, no? Que dure. Moltes gràcies, Ferran. Molt bé, a vosaltres. Seguim nosaltres disfrutant d'esta velada al voltant del concurs internacional Fideuà de Gandia. Estan a punt de començar els discursos, però nosaltres aprofitem per a parlar. Així tenim amb nosaltres a tres persones molt implicades directament amb este concurs internacional Fideuà, que porta el cognom de Gandia. Regidor de Turisme, Vicent Mascarell, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, bona vesprada. Què tal, bona vesprada. I com no, el responsable per a bé i per a mal d'este concurs internacional, president de l'associació organitzadora, Avelino Alfaro. Avelino, bona vesprada. Bona vesprada. Avelino, la primera pregunta per a tu. La presentació oficial en família del concurs internacional, 46 edició, ganes de que arribi este moment i més gana de que arribi dimarts de la setmana que ve. Sí, per supost, però avui és un dia important, que per lo menos estan les primeres autoritats de la nostra ciutat i realment és dir com es té que perdonar més o menys aquest concurs, quin és el projecte que tenim, quines són les formes, aquesta il·lusió de treball que han tingut i al final anunciar tot això en conjunt per a mi és un orgull, perquè al final les coses, ja ho vas dir el dia de la presentació, en Vicent, les coses que es fan en conjunt molt millor que individualment. Per molt fort que facis individual, mai aconseguiràs el que es aconsegueix anant tots en la mateixa direcció. Vicent, per al·lusions, treball en conjunt, en col·laboració, és fonamental. Evidentment, jo penso que sense l'associació estos anys seria impossible, no? Que després de la pandèmia, després de les circumstàncies, no estem així presentant un producte estrella, o sea, que, com a destí turístic, Gandia està vinculada sense dubte a la Fideuà des de sempre i per sempre. Cada vegada més la gent tria la seva destinació turística no sols en base en què visitar, sinó també en què i on menjar. No? I la Fideuà està vinculada a Gandia, és un producte exclusiu que devem de potenciar i el concurs jo penso que ha tingut un paper essencial en la consolidació d'aquest plat vinculat a la nostra ciutat. José Manuel Prieto, com a alcalde, primera experiència com a alcalde en el concurs internacional Fideuà de Gandia, que vostè ja coneix perfectament com a regidor. Sí, a més és una bona senyal que ja siguem capaços de programar en l'agenda el concurs internacional després dels mesos tan durs de pandèmia, el que vol dir també que reprenem a poc la normalitat, perquè si hem tingut un estiu excel·lent i si hem contribuït a que la temporada turística vagi bé, crec que és moment també ja de reforçar el que són els nostres valors. I ahir la tasca de l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Fideuà de Gandia i del Departament de Turisme és precisament que un dels valors de la nostra ciutat, el que ens projecta, tot el món fora de les nostres fronteres coneix la Fideuà, se referencia ja en l'agenda, perquè això vol dir que a l'hora que tornar a la normalitat ja estem en el despegue del que ha de ser esta nova etapa, on, sense dubte, el millor del que referencia i el millor dels nostres valors ha d'acompanyar a aquest relat de ciutat i a aquest producte i a aquesta marca que és Gandia. I a més, el turisme gastronòmic cada vegada està més en relleu, afortunadament. Sí, ho deia el regidor abans. El turisme ja no és solament una estada, és una experiència. Uno, quan va a una ciutat, busca què és el tret identitari. En el nostre relat històric està que, efectivament, som una ciutat que tenim platja, tenim cultura, tenim patrimoni ambiental, però tenim també gastronomia. I ara que parlem de reinventar-nos, el pla de la Fideuà va ser una reinvenció d'un producte que no tenien i van trobar un altre per a poder substituir el que aquest dia no tenien a la barca. I d'ahir ha nascut un buc insígnia de la nostra ciutat. Pues això, reinventar-nos també i, sense dubte, reforçar el que ens identifica, que crec que tot el món identifica Gandia per la seva Fideuà. Avelino, ja queda més per a que el collar de Santa Isabel tinga ja un propietari o propietària, no? Sí, per supost. A veure, jo ho dic sempre per activa i per passiva, m'agradaria que fora del terreno, però aquell que ho guanya en totes les de la llei, sí. La veritat, i al final n'hi ha que tindre-ho clar, de que aquell que participa té totes les de poder guanyar i nosaltres orgullosos de poder donar-lo. Dimarts ho sabrem. Moltes gràcies. A disfrutar de l'espectacle. Espectacle al voltant de la Fideuà de Gandia. Seguim nosaltres. Thank you.
Moltes gràcies per estar ací. Li repeteix simplement el que li vas dir en pla privat, li ho dic públicament. Des d'aquesta associació li donarem l'enhorabona, ens tindrà sempre al seu costat, i l'únic que demanem que siga el respecte i la sinceritat que vostè ha sigut de regidor, que continuarà seguint-la com a alcalde. Senyor regidor de Turisme, don Vicent Mascarell, moltíssimes gràcies per estar ací. Gràcies també a vostè i al personal del seu departament, perquè ens ha estès la mà, ens ha ajudat en els moments difícils, i això nosaltres no l'oblidarem. Han hagut que passar en penalitats, però això estem. Regidors de l'Ajuntament, Corporació, amics tots, moltíssimes gràcies per estar ací. Després d'un any de parèntesis històric en el concurs internacional Fideuà de Gandia, por los motivos que todos conocemos, coincididos este año, volveremos a hacer realizar nuestro gran querido concurso Fideuà de Gandia. Un concurso que este año tal vez lo consideremos atípico, con la imagen que de él teníamos siempre. La última, esos años fueron para nosotros una directiva de trabajo y que siempre estaremos en esta asociación para hacerlo. Creemos y consideramos que todo el momento es para ello y alegremente representante con los medios de comunicación y todo por varias razones. Gandía desea y puede ser el primer destino turístico en el ámbito nacional y como tal, sin dejar de ser en ningún momento el destino de sol y playa, de la misma manera que necesitamos y pensamos con otras alternativas para ser lo mismo. Su historia, su entorno paisajístico de montaña, sus enormes sus condiciones climáticas para ellas y sobre todo el tema gastronómico, esa gastronomía que para nosotros es esencial. Nuestra asociación, siempre luchando y esforzándose día a día por considerar que su importancia es la gastronomía. En el 46 concurso internacional, la Fideuà de Gandia, para nosotros será más internacional que nunca. Y gracias a la colaboración de nuestros amigos como Jesús Melero y Paella Fed y el esfuerzo de miembros de la directiva en general, con 7 nacionalidades diferentes, Italia, Argentina, Perú, Puerto Rico, México, Estados Unidos, Uruguay. Sin menospreciar el resto de concursantes que para nosotros siempre serán los mejores profesionales gastronómicos dispuestos a competir. Este año y de forma puntual volveremos a realizar el concurso en el Hotel Bairén de nuestra playa, controlándose el aforo que la ley nos permita y un control total de las personas accedan al mismo. No son las condiciones óptimas a las que nuestro concurso desea tener, pero son las necesarias para poder realizarlo. Y por último, desde nuestra asociación queremos que este concurso sea la muestra de que nunca dejaremos de esforzarnos en lograr que de la misma manera que se nombra la palabra fabada, todo el mundo piensa en una como una región. Cuando se pronuncia la palabra Fideuà, todo el mundo piensa y la asocia con una ciudad de Gandía, puesto que él es este lugar de nacimiento para todo el mundo y donde está su cuna y donde está su hogar. Tengamos un feliz concurso y espero y deseo de todo corazón podamos volver el próximo año a nuestras celebraciones habituales sin ningún tipo de restricciones sanitarias, salvo las habituales. Muchísimas gracias a todos y nos vemos en el 48 concurso. Molt bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, moltes gràcies per resistir. Gràcies per no decaure ni en els pitjors moments d'esta pandèmia. Gràcies per continuar fent del nostre plat més internacional, la Fideuà de Gandia, un dels atractius culinaris amb major rellevància de la nostra ciutat. Ens retrobem avui, més de 2 anys després de la darrera edició del concurs internacional de Fideuà de Gandia, per a reprendre una de les fites gastronòmiques que porta el segell indiscutible de la cuina gandiana. Ho fem en unes dates que no són les habituals
i amb unes restriccions de públic i de concursants a les quals ens han obligat les condicions sanitàries, però malgrat tot això no ens fa desistir, ni a vosaltres com a entitat organitzadora, ni a l'Ajuntament de Gandia com a administració que no pot sinó donar-vos suport i ajuda. Com hem pogut veure en el vídeo que heu projectat, vareu deixar la Fideuà marcada i vareu apagar el foc quan la pandèmia ens va tancar a casa i per fi des d'avui podeu encendre-lo de nou i acabar de cuinar un plat que, curiosament, va néixer de la necessitat de reinventar-se, de ser creatiu, de buscar una solució a un problema inesperat. És justament el mateix repte que tenim davant, tots i totes, després d'una pandèmia que ens ha deixat un solc de dolor enorme i també d'enormes dificultats. Però viure sempre és tindre a mà un nou començament i començar de nou. Com ens recorda la història, el cuiner de la embarcació Santa Isabel, en descobrir que no tenia arròs per a cuinar la paella de marisc per als 6 mariners que anaven a bord, va fer ús d'uns fideus. El magnífic plat que va resultar d'aquella invenció portava el segell indiscutible dels homes de la mar, fer de la dificultat una nova oportunitat. I és, sense dubte, el que heu demostrat vosaltres en l'edició número 46 del concurs internacional de Fideuà. Enguany, contràriament al que podríem pensar per aquestes dificultats que comporta encara la situació sanitària, compteu amb més concursants internacionals que mai. Són un total de 9 cuiners i cuineres vingudes de països tan diversos com Argentina, Mèxic, Uruguai, Estats Units o Perú. Ens fa especial il·lusió, també, comptar amb la participació de 2 cuiners originaris de la ciutat italiana de Fano, agermanada amb Gandia. A tots ells i als cuiners i cuineres de la resta de l'estat espanyol i del territori valencià, vos donem, els donem la benvinguda. Ens enriqueix la mescla de cultures, de tradicions i també les diferents formes de cuinar el nostre plat per excel·lència. Este serà el meu primer concurs internacional de Fideuà de Gandia com a alcalde de la ciutat i estic orgullós de poder-vos acompanyar i gaudir amb vosaltres d'un esdeveniment tan singular i tan nostre. Abelino, he de confessar-vos que no tinc massa destresa per a cuinar la fideuà, espero perfeccionar-la. Però és un plat que mai ha faltat a ma casa com a les cases de tots. Part de la meva família ha treballat a la mar i la meva iaia ha cuinat, mentre la salut li ho ha permès, unes fideuàs delicioses. Ma mare, que estarà veient-me, també les cuina amb molt d'encert, no ho vaig a pensar. Jo, com vos dic, no cuine molt la fideuà, però m'agrada cada vegada que amics i amigues venen per primera vegada a Gandia a convidar-los a algun dels nostres restaurants per a que tasten el nostre plat més genuí. I he de dir-vos, com també vos passarà a vosaltres, que sempre encertem, perquè a tots els encanta. No vull acabar la meva intervenció sense agrair-vos l'enorme generositat i esforç que heu demostrat en estos temps en què els fogons han hagut d'apagar-se a la força. Durant la pandèmia heu continuat organitzant un bon nombre d'accions vinculades a la Fideuà i a la seva promoció. No oblide tampoc la importantíssima campanya que vareu fer i en què vareu participar juntament amb l'Associació d'Empresaris, amb la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, per a recaptar fons amb els quals comprar materials de protecció en plena pandèmia per als nostres sanitaris, les forces i cossos de seguretat de l'Estat, els bombers o les residències de majors. Més de 76.000 euros, que en aquell moment foren un valor d'oxigen urgent mentre tanta ciutadania i tanta gent ho passava malament. És moment de mirar endavant, de recuperar el temps que havia quedat en suspens, de retrobar-nos i d'omplir els nostres sentits de sabor a mar, a Mediterrani i a Fideuà de Gandia. Així que perseverem en allò que, com la Fideuà, com els nostres trets més identitaris, ens fan millors com a ciutat i ens segueixen enorgullint com a capital del turisme. Gràcies, bona vesprada i enhorabona pel vostre treball. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ja estem a la recta final d'aquest fantàstic acte, que és la presentació oficial de la 46a edició del Concurs Internacional de Gastronomia i Fideuà de Gandia. Recorden, el pròxim dimarts tindrà lloc aquest concurs i ho podem veure així en directe en Telesafor i també en Ràdio Gandia Ser, televisió i ràdio, per no perdre el detall. Estem en un hotel RH Bairena en Spa, de primera línia de la platja de Gandia, també és un escenari habitual del nostre magazín, i tot gràcies a l'equip de l'hotel que està dirigit per Vicente Frasquet, director del hotel. Vicente, buenas tardes. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis? Pues encantados, y sobre todo aquí en este espacio, que aunque ahora ya ha bajado el sol, pero aquí las vistas son maravillosas. Aquí detrás tenemos la fantástica Infinity Pool.
pero hablamos del concurso internacional Fideuá de Gandía. Vamos hacia allá, porque con el calor que hace y nosotros aquí... No te echaste de casa. Sí, la verdad que sí. Concurso internacional Fideuá de Gandía, hablamos de un producto turístico que de eso tú sabes mucho, es muy importante. Y además estamos en el escenario que ha sido durante muchos años el espacio donde se ha desarrollado el concurso. Sí, la verdad que siempre ha estado ligado la imagen de la Fideuá de Gandía con el Hotel Bairén, ha sido algo que ha estado muy relacionado, tanto como emblemas, prácticamente el emblema gastronómico y el emblema turístico, ¿no? Por eso ya cuando empecé ya aquí a trabajar, era pues bueno, una grandísima responsabilidad el estar aquí y el estar acogiendo un evento tan importante, ¿no? Luego, pues bueno, los años nos han ido llevando a que ha ido cogiendo su curso, ha ido por otros caminos, ¿no? Y la verdad que si hace un año nos hubiesen dicho que íbamos a estar aquí hoy con la presentación de la Fideuá y el concurso del próximo martes, pues la verdad que no nos lo creeríamos, ¿no? Porque ha sido una, no sé, me gusta pensar una vuelta a casa, ¿no? De todos. Y bueno, siempre ha habido una gran sinergia, una muy buena relación siempre con los presidentes, con el producto. Y lo que es un producto gastronómico dentro de lo que es el turismo gastronómico y la gran importancia que tiene en el dentro de lo que es la oferta general de la playa. Sí. Yo supongo, Vicente, que todas las facilidades a la asociación organizadora que preside Abril Alfaro para ocupar, en el buen sentido de la palabra, el hotel, tanto la planta baja como aquí, que va a tener lugar la entrega de premios, que vamos a poder vivir en directo en Telesafor y en Radio Gandía Ser, todas las facilidades. Bueno, eso se lo tenéis que preguntar a Abelino después, dice a ver si os las ha dado o no las ha dado, ¿no? Nosotros, la verdad que la relación con los anteriores presidentes y luego con Abelino, pues es fantástica. De hecho, ahora lo hemos interrumpido por estas circunstancias, pero incluso los viernes hacíamos un mini concurso con los clientes del hotel y él venía a hacerlo, un mini concurso de Fideuá, que al final es una buena manera, una perfecta manera de que aprenda el propio cliente a conocer el producto y luego lo haga en sus casas. Y la verdad que lo hemos disfrutado muchísimo. Esperamos el año que viene poder volver a hacerlo. Y bueno, pues todas las facilidades que quiera, porque ellos están en casa ya directamente. Por último, Vicente, conoces muy bien al turista, sus gustos, sus preferencias. Al turista que viene a Gandía le gusta comer bien y un plato de fideuá siempre es un acierto. Es que en Gandía no nos equivoquemos, en Gandía se come bien. Hay un montón de buenos restaurantes de todos los precios, pero se come muy bien. Los paisajes son fantásticos, tenemos restaurantes que tienen unas vistas increíbles, otros, todos al final tienen su encanto. Y productos, no solo el de la Fideuá, tenemos una gran cantidad de productos. Somos de una zona de trabajadores que están acostumbrados a estar trabajando la tierra y a trabajar con producto muy, muy bueno, ¿no? Y la fideuá, pues bueno, al final, ¿qué os voy a contar? Es el plato estrella, sí. Es fantástico. Como muy bien decía el alcalde, a todos les gusta. Cliente que viene, lo prueba, lo disfruta. Nosotros en el buffet lo tenemos siempre, todas las semanas tenemos nuestros viernes, tenemos la fideuá de Gandía. Y allá donde vamos hablamos bien de ella y el que nos escucha le gusta, pero el que la prueba le encanta. Pues un placer, el concurso de Fideuá de Gandía y el escenario, que es el Hotel RH Bairén en Spa de la Playa de Gandía. Muchas gracias, Vicente. Un placer teneros a vosotros como siempre y bueno, a seguir viéndonos, a disfrutarlo y a seguir viéndonos aquí. Gracias. A vosotros. Pues eso es antes ya el punto final, desde la terraza del Hotel RH Bairén en Spa, la terraza del punt més alt de este edifici. Ya veuen, es un encanto, un plaer. Y dimarts, este será el escenario de la festa al voltant de la Fideuá de Gandía. Recorden, en directe, entre les 11, més cap a les 11 que cap a les 12 del migdia. Entrarem en directe, així en Telesafor i en Ràdio Gandia serà a partir de les 12:20. Així és que la millor manera de viure en directe, i més ara amb les restriccions, és viure en directe el concurs internacional Fideuá de Gandia, així en Telesafor. Això serà el dimarts en directe. I de moment, fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia.
con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.